El primer que ha de tenir en compte un músic és trobar el seu instrument. Per Satanàs, el més important és tenir instrument. La roba és important, però sense instrument no podeu tocar, pallussos. Va. Bé, ara que ja tenim l'instrument, cal que el mirem i analitzem si li falta quelcom. Per favor, voleu centrar-vos? Al vostre instrument li falten les baquetes. Quan el nostre instrument està llest, cal que recordem què hem de tocar. Recordeu que el vostre instrument és diferent. Genial! Ja esteu llestos per tocar. Endavant!